l'Ajuntament vol fer una entrega de la partida de naixement de fa 100 anys que l'han pogut restaurar i l'han pogut mirar. Això és un detall que vol fer de part de l'Ajuntament i un ram de flors perquè estigueu ben contenta. Moltes gràcies. Partida més d'any que nosaltres no ho veiem. Aquí està en poc la lletra, bueno... Allà la miraré. Te fas assentar, vol mirar amb una lupa, eh? Mirar amb una lupa. No, gràcies a vosaltres per haver fet els 100 anys i nosaltres hem pogut gaudir d'aquesta festa. Sí. No, perquè feia molta estona que no hi havia una de 100 anys, eh? Feia estona. Que feia, més o menys, hi va haver, no fa... Miquel, ho saps tu, quin temps feia? Que de 100 anys... Fa dos o tres anys, Ramon Joan Ballaré, que et feia per Nadal, més o menys, i va fer 100... Però jo tenia 62 anys. No, tenia 102. I hi era el temps d'escovet, perquè ja vaig tenir escovet i va anar i estava molt bé, però què vols estar en millor? Què tal? Com veus aquesta festa avui? Gràcies. La duia bé? Vos heu pensat a poar escollar, avui? Sí. Estic fent molta planta. Feia anys que... I això va bé, això va bé. Ja ho teniu preparat. La peluqueria, molt bé. Tant de fer content. No, estic que tenim tots els sabanets, un, dos, tres... En tenim vuit. No, això està molt bé. Si ho podeu agafar un dia en salut, que voleu la partida de naixement, el que va firmar... Bueno, hi havia voluntat, hi havia funcionari, pensava, fa 100 anys, veies tu? Que ets original. Això és original, la feina era una poca pròpia, com ho posava, i està bé, i està bé. Això és en Miquel, l'ha tret. En Miquel Febrer l'ha tret. Perquè als 100 anys han hagut d'anar a cercar molta merda. No, que les pugui fer. No, i vos estem molt bé. Que és el principal. No, jo estic bé. Quin és el lloc que vareu anar amb el vostre home que vos va agradar més? A Logronyo. Ja ho hauré de pensar. Vam. El primer que surques. A on heu viscut, padrina? A on heu viscut, en seu padrí? Nosaltres, molt de postos. A posta, mem. Hem estat a Madrid. Hem estat a... Logronyo. I a Pollença. A Pollença, a Múrcia. A un mall. A Múrcia. A l'esport de Pollença. A Múrcia també està en un moment. L'altre dia, fa d'haver un mes, van fer un reportatge per la televisió i va sortir una festa de fa 38 anys, una festa de la tercera edat, i hi havia el vostre home, que no sé si ho vas vist, sortia de... La dona anava disfressat, hi havia... La dona anava disfressat. La farmàcia, el vostre home... Hi havia que ser molt, tots en Biel Martorell, hi havia molts, i va ser un cafè. Com vos vareu conèixer en Sobastramo? A Petra. I com va ser això? Ell estava a Bonany. A Bonany? Estava en el campo de Bonany. No ho sabia. I què era, vos que anava a veure'l o ell que venia a veure vos a vos? Vos topava la finança. Ell venia corregent. No, si veus ja que fos que estàs allà, potser tu. Ja estava molt d'anys. El cabó de... Sí. I l'escada de fetxo. De Terrades. I després de que se'n fos, va ser quan vareu anar per tot Espanya, no és veritat? Sí, Pollença. El Port de Pollença. A Madrid, a Logronyo i un país. I vàrem anar tenint fills per tot. En Espandinga. Només tenim aquest aquí. De Logronyo, tot. No. Aquí. Aquest és de Logronyo. Aquest és d'aquí. Me'n falta una de la meva edat. Ja, Miquel. Aquest és de la meva edat. No puc venir. Miquel, vol tenir... Són quintos. Perquè quan jo feia el servici, jo era cabo primer, en Miquel. Exacte, ara m'ha fet aquest home. Està a Huesca. Bé, potser no ha pogut venir. I aquest, vàrem estar un any i pico, artilleria 91,
A la carretera de Vall de Morell ja era cap el primer, quan jo no tenia un soldat ras. Ell va estar a artilleria. Bueno, i vos... Son pare, volia que anés amb ell. I els tornarà a artilleria. No, ja... I d'ahir teníem en Miquel i teníem en Toni, que se van dedicar a l'empresa. Toni, Toni, Toni era d'aviació, però... Sí, un pare, però, saps, eh? Era d'aviació, però en Miquel era... Així era un món. Anar Miquel m'ha fet un parell de favors, allà. En Miquel meu. Es va trobar ell perquè tenien guàrdia i m'ha dit, ve tant jo si a casa, de tu s'ha molt sorprès, de veritat. Era de cap al primer dret, em pots anar, Petro. Era molt bon al lot, era molt bon al lot. Em pots anar, jo no passis pena, jo ja te'l deixo de res. Ja estàvem de dilluns a diumenge, i quan que dissabte m'ha dit, ve tant, jo ja m'ho cuidaré. Bueno, res, que pugueu contar moltes coses en els vostres fills i en els vostres nets, sobretot en els nets. En els nets. Que se pensin que m'han inventat tot ells. Ja som ja hi dos renets. Ja teniu renets? On són els renets, man? Mira el que és el que és. No són els renets. Que bé, que bé. Que bé. De falta la teva germana. Molt bé. Que vulguen, eh? Vinga. I de res, que pugueu disfrutar aquest temps que vos queda amb molta salut i molta alegria. I ja està. Salut, padrina. I que l'any que ve, perquè ho sé tot, i l'altre no ho veiem. Cada dia ho sé. Salut i cada... Cadascú que sabeu, i molta salut, i molta gent, molta gent. Molt bé. Salut i feina, però és que no en tenen, no? I de res. Moltes gràcies. Molt endavant. Gràcies. I una vegada, eh? Adéu-siau.